escoles, com l'alumnat és molt més jove, molt petit, no sabien com adherir-se perquè el fet d'anar a la manifestació era una mica complicat. Llavors va sorgir d'ells la idea de fer una cassolada, cadascú a la seva escola, de manera simultània, i també llegir un manifest, també el manifest comú, que també han creat ells mateixos, l'alumnat. Davant d'aquesta situació, nadons, nens i joves ens trobem condemnats a una dura inestabilitat social i ecològica. La generació sense futur, exigim justícia davant l'emergència climàtica. Manifest. Sense planeta no hi ha futur. No tenim por i volem fer sentir les nostres veus per lluitar contra el canvi climàtic. Ens queden només 11 anys per evitar la catàstrofe climàtica i limitar la pujada de la temperatura mitjana mundial a 1,5 graus. Joves de tot el món han decidit sortir cada divendres als carrers, als patis, per exigir el dret a un futur digne. La vida digna, el nostre dret a poder pensar-nos sense imaginar-nos podien donar les regades extremes, huracans o inundacions. Ens atrevim a parlar de l'emergència climàtica. Ens atrevim a dir el que no et vols sentir. Volem la vida, perquè són generacions joves sense futur.